Són les 8 del matí. Bon dia, Catalunya. No puc més, i ho confesso, no puc més del pa que s'hi dona, li deia ahir al Torrecilla, i cada moment que hi penso em sento pitjor. Esclar que ens en sortirem, i tant, potser més tard que d'hora, però de pitjors circumstàncies aquest país i aquesta gent hem aixecat el cap, però no puc, és que no és qüestió ni de dretes, ni d'esquerres, ni d'obrers, ni d'empresaris, ni de rics, ni de pobres, ni de ser més, ni de ser menys. És esgotador, no puc amb aquesta angoixa. No sé què els deixaré a la meva canalla. Ja no de diners, sinó de valors. Què estem construint? Què els hem de dir? Què fem? Què fan? A pujar l'IVA? I per què no ens baixen les rendes del treball que ens van pujar per Nadal? És just que la gent pagui 4 o 5 mesos, o fins i tot, en alguns casos, més de 6 mesos de la feina de tot un any per pagar impostos per l'Estat? Impostos per l'Estat. És normal que ara que puja l'IVA aquest impost que paguem aquí vagi a parar íntegrament a Madrid? És normal que els que tenim la sort de treballar vivim pagant el que l'Estat va fer malament en un passat? És just que aquí fa 2 anys que els funcionaris pateixen retallades i en canvi ara la gran retallada del funcionariat d'Espanya sigui la paga de Nadal i que després totes les altres mesures siguin centrifugades cap a l'exterior dels òrgans de l'Estat perquè a ells no els toqui el rebre? No puc més de Cristóbal Montoro. Ahir més cretí, altiu i fatxenda que mai, que rebia els consellers d'Economia de les autonomies a Madrid. Inconcebible l'actitud d'un ministre d'Hisenda que va anar a posar el dit a Catalunya. Miren Europa como jodemos a les comunidades. I anar-hi anant. No puc més. Pessimisme il·lustrat perquè no ens deixen ser optimistes. Tanquin el Senat. Ah, no, que és estat. Però, en canvi, una reducció fins a cert punt lògica dels regidors dels ajuntaments sí, esclar, això sí. Els ajuntaments sí, el Senat no. Tirin a terra els ministeris de Cultura i de Sanitat amb les competències transferides a les autonomies. No puc més. No puc més d'un pacte fiscal per Catalunya que em temo que sigui igualit com tot el que fem en aquest país. No sigui que ens posin de cara a la paret un dia més, un any més. No puc més de la gent que no vol treballar. No de la que no pot, de la que no vol. I que ja li està bé aguantar a casa 800 euros si li han de pagar 1.000 per anar a pencar. Vull gent que li entusiasmi la feina i que mataria per la seva. No puc més del tacticisme polític en època de crisi. Se'ls veu el llautó i que fan teatro. Que no volen ajudar, que el que volen és guanyar, que no parlen per la ciutadania, que parlen pel 324. No puc més de queixar-nos als funcionaris quan n'hi ha de magnífics, però que tampoc es puguin tocar, ni criticar els galtes que van a florir-se cada dia a costa dels impostos dels altres, és a dir, dels meus. Vull els millors funcionaris i els més ben pagats, però els que no serveixin, com passa a la privada, cap a la porta. I vull que si els facin fora no sigui per qüestió d'edat, sinó per qualitat de feina. No puc més del que està passant, no puc més de no saber si les retallades d'allà també afectaran aquí, quan aquí ja hem viscut l'apocalipsi de les tisores. No puc més de pagar i no sentir que serveix perquè se n'aprofiti algú que ho necessita de debò, i amb molt de gust que ho pagaria de la meva feina. Fart que incrementin els radars per recaptar més, que hi hagi més inspeccions fiscals a Catalunya que a Madrid. No puc més que em diguin que hem estirat més el braç que la màniga. Serà vostè burro, però jo no. I que la bombolla immobiliària ens ha castigat a tots. Doncs que castiguin aquí la bufada. No puc més que els empresaris encara els veiem com els del barret de copa i puro, i els sindicalistes amb camises de pana i sense barba. I no suporto els empresaris que es pensen que els treballadors són púrria, i no suporto els que s'apunten al comitè d'empresa perquè així tenen la feina garantida i sense fotre ni brot no els poden cardar al carrer. I no puc més que callem quan cada dia seguim esperant més retallades i que alcem-nos que en vindran més. I no puc més que el que fa aquest mateix programa de ràdio a Euskadi cobri molts més diners que jo per un concert econòmic que ningú a Espanya es queixa. O que el que fa a Madrid aquest programa tributi menys pel senzill fet de no ser català. I no puc més que des de Madrid t'assenyalin amb el dit i et diguin dolent, lladre, malparit, et peguin, t'agafin la cartera, solidàriament, això sí, t'escupin i després de la darrera trepitjada i quan t'estàs alçant els hi diguis «Muchas gracias por su atención, pero quizás mejor que no vuelva». Et vinguin llavors, t'abracin i et diguin «Perdona, majo, invítame una copa, perdón por la paliza y esta noche te quiero en casa». I tu, amb unes banyes com el pare del Bambi, després de pagar la barra lliure, tornes al domicili conjugal amb uns cardenals que sembles al Vaticà i encara els riguem les gràcies.
No puc més que pensem cada matí que potser demà no tindrem feina. No puc més que ens barallem entre nosaltres. Els d'aquí amb els d'allà, els del PSC amb els convergents amb els d'Unió amb els d'Esquerra, els d'Esquerra amb Solidaritat, l'independentista 1 amb l'independentista 2, el 2 amb el 3 amb el 4 i el 4 amb el del PP, el PP català amb el del carrer Gènova, que està barallat amb els de les FAIs, els de les FAIs amb els del PSOE, que hi ha Nicaragua, que no poden veure els de l'ala catalanista, i els de l'ala catalanista que miren de reull l'altra iniciativa, que no sé si veuen bé els d'Esquerra Unida. No puc més de mi mateix, que poso el peu a terra i penso que potser que fes mitja volta i continués clapant, perquè no sé què faig llevant-me a aquestes hores. No puc més, no puc més. Però de tant que no puc més, penso que avui fa un bon dia i que demà potser serà millor. I que sort en tenim de ser-hi. I penso que un dia més potser sí que valdrà la pena.